nosaltres. Així, ni un pas enrere contra el capital a la General. És mentida que estigui en perill el sistema públic de pensions. Per això sortim al carrer, perquè les pensions que són nostres no les hem de deixar perdre. El dia 27, a la General de Catalunya, convocada per la CGT, per la CNT, Solidaritat Obrera i el COS. Sortim al carrer perquè hi ha prou de tanta mentida sobre el tema de les pensions i perquè hi ha també comissions sobre la CGT que negociar aquestes condicions és perdre. Que surtin de les taules de negociació, que vinguin al carrer i que lluitin amb tots nosaltres. Per això ens cal unió, acció i autogestió. Unió, acció, autogestió. No tenim por, no tenim por. Sortim a la carrera a Barcelona. Un lloc on organitzar-nos, un lloc on trobar-nos, un lloc on plantar batalla, perquè ja n'hi ha prou. Si comissions i UGT no fan res, nosaltres seguim endavant. La casa de la vaga, companys! És la primera vegada en molts anys que es convoca una vaga general que no l'han convocat els sindicats del sistema. És també la primera vegada que aquesta vaga general no es planteja només com una vaga sindical. La vaga del 27 de gener ha de ser també una vaga de precaris i precàries. Ha de ser també una vaga d'aquest 40% de gent jove que està a l'atur i que no té ni el dret a fer vaga. D'aquesta gent que no hem tingut contracte o no tenim contracte, o que ens han fet fora, o que tenim un contracte precari de merda, o que tindran una pensió si la tenim de mínims perquè no haurem cotitzat els anys necessaris que ens volen imposar per tenir una pensió. És per això que el 27 de gener, la gent que no hi tenim a perdre, sortirem al carrer i ho farem d'una manera diferent i nova, que no s'havia vist com a mínim en els últims anys. Para la policía, en 2 minuts, intervenció policial, abandonin el carrer. Hi haurà intervenció policial, sortint del carrer de manifestació.
que em toquin. No cal que...